Aquest any 2010 hem volgut promoure una sèrie d'actes que hem emmarcat en una setmana que anomenem Mediterrània en clau local. Hem organitzat tota una sèrie d'actes vinculats a la possible creació d'una macroregió mediterrània. Avui estem en el marc d'un fòrum d'experts sobre com la cooperació descentralitzada pot promoure les polítiques de cohesió social a la Mediterrània. Hem tingut experts de tota la Mediterrània, tant europeus com de la Ribera Sud. Tenim també representants del món local libanès, d'egipcis, algerians. Es conclou aquesta Mediterrània en clau local. En cualquier otro ámbito territorial, hablar de cohesión, de cooperación descentralizada y juntarlo con procesos de paz aquí en el Mediterráneo tiene mucho más sentido que en otros sitios. No podemos olvidar que es el espacio territorial donde aún existen ciudades divididas, donde han existido ciudades divididas. Amb un seminari que parla d'interculturalitat, dels espais públics, de la ciutat, de les migracions, i que d'alguna cosa posa el colofon a tota una sèrie d'espais de debat i de relació per construir aquesta agenda local que considerem que és bàsica per generar un Mediterrani cohesionat. Parce que ça demande un effort à la coopération décentralisée qui travaille sur les questions